Travessant la ciutat per davant al circ hi passava la Via Augusta, la principal via de comunicació de Tàrraco i de la província. Una via que anava des de Roma fins a Cadis i que August havia fet consolidar i reformar. Als afores de la ciutat, tal com manaven les lleis i arran de les vies principals, hi havia els cementiris. Els difunts eren incinerats, amb les cendres dipositades en urnes o inhumats en taüts o sarcòfags. Als difunts importants se'ls hi aixecava un mausoleu amb la idea que el seu record perdurés. No se sap res, però, de qui eren els difunts enterrats en aquest mausoleu, conegut ara com a Torre dels Escipions. Només que demanaven la protecció del déu funerari Atis.